Moltes gràcies. El poeta Mario Benedetti deia que hi ha poques coses que ensordeixin tant com el silenci. Que el nostre silenci d'avui sigui sinònim de dol, de reflexió i alhora de la condemna més ferma als maltractaments. Però que davant dels maltractaments aquest silenci es converteixi en crit de denúncia. Avui es sumen a aquest crit les i els representants de diferents entitats ciutadanes que formen part de la taula d'igualtat de gènere i que ens llegiran algunes frases en reconeixement a les diverses accions de campanyes, manifestacions i moviments socials que any rere any uneixen les seves veus amb paraules d'esperança, de força i de motivació per a continuar treballant per a l'eliminació de la violència envers les dones. Podeu anar apropant-vos als micròfons les persones que llegiran els textos. Soy violencia machista. Batalla 34 es violencia. Lema de la campaña del 25 de noviembre, Día Internacional para la Eliminación de Violencia contra las Dones. Ni passives ni sumises, dones combatives, murals realitzats per Justa Revolta, Sabadell, en motiu d'un 8 de març, Dia Internacional de les Dones. Miles de mujeres del mundo no tienen comida, ni agua, ni medicina, ni siquiera tienen orgasmos. Campaña de Amnistía Internacional contra la mutilación genital femenina. Cap traició per sobre de la raó. Lema d'autoria desconeguda. Feminicidis, violacions, maltractaments, no és algú que s'ha tornat boig, no són casos aïllats i puntuals, és una ideologia, el masclisme i és un sistema, el patriarcat. Lemes de diverses campanyes del 25 de novembre, Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència envers les Dones. El silenci ens fa còmplices. Creu de Dones 2015 contra les violències masclistes, organitzada per 9 homes de Sabadell. Basta ya. Nos queremos dignas, nos queremos vivas. 7N marcha contra todas las violencias masclistas. Si ens en toquen una, ens toquen a totes. Prou. Lema de diferents campanyes del 25 de novembre, Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència de les Dones.